vespre avui ha estat un dia més o manco tranquil. Hem tingut un poquet de tramuntana avui de matí a primera hora en el cas de Menorca i també més nígols en aquell sector. Per cert, avui volen començar precisament amb imatges de Menorca avui de matí, perquè feia un dia relativament gris i fins i tot ha arribat a ploure. Plovisquejar, més que una altra cosa, fins i tot ha arribat a fer una ruixada una mica intensa aquí, precisament en el sector de Mó, per a quantitats molt poc destacables en conjunt, fins i tot inferiors en el litre per metre quadrat. Llavors avui cap vespre també ha plogut un poc cap en els mitjons de Mallorca. I aquí tenim aquesta imatge que dona un poc de testimoni que realment bufava el vent de tramuntana, per cert, qualque cop propen als 50 km per hora. Des de Cala Millor avui de matí també sortida de sol amb aquests nígols que no han deixat precipitació destacable en conjunt cap en el nord-est. Imatges de primavera, també d'aquest ambient més gris que hi havia avui de matí a primera hora, sobretot a punts de Mallorca, aquí, que en tenen constància, no ha arribat a ploure. Sí que ha plogut en el migjorn. Avui migdia han crescut nígols, sobretot a terme municipal de Campos, també a qualque punt de Llucmajor, ruixats inconexos, també fins a 6 dècimes de litre per metre quadrat. Poca cosa en conjunt. Des de Porto Cristo també m'hi han carregat avui cap vespre, com creixien els nígols des de l'interior de Mallorca, però vaja, no han estat nígols gaire desenvolupats. Demà podria tornar a passar una cosa bastant semblant, que tornin a créixer els nígols en la força que veus en aquestes imatges, però coses molt puntuals. Acabant des dels miradors Colomer, terme municipal de Pollença, vessant nord de la serra Tramuntana, mirant cap a la mà aquests nígols desenvolupats que en qualque moment han arribat a afectar Menorca, això sí, vist des de Mallorca. I repassant també tot seguit quina ha estat la situació a través de les imatges del satèl·lit Meteosat. Avui li ha costat de fer net, sobretot cap en el nord, perquè entre la tramuntana i sobretot la convergència de vents que se sol formar gràcies al vent de nord i també en aquesta altra que se canalitza de mestral per la vall de l'Ebre, se solen formar aquests nígols que tenen aquesta forma de vegades de coa i avui arrencaven des de la costa catalana i fregaven sobretot Menorca. Han estat bastant abundants en certes hores del dia i també cap en el migjorn i llevant de Mallorca, avui encara quedaven nígols al capvespre. Pensam que el cel s'estirarà a nit i quedarien restes de nígols, sobretot en vista demà a matí cap a punts de l'interior de Mallorca. Bé, ara parlarem de la previsió. De moment, la pertorbació ja s'allunya definitivament. L'anticicló ocupa el panorama. De fet, aquests dos dies que venen serà el protagonista indiscutible i demà a matí a primera hora encara les línies jovars estan una mica juntes. Per tant, fa pensar que tindrem tramuntana. Però seria una cosa exclusiva de Menorca i de primeres hores del dia. Per tant, qualque cop moderat en aquest sector. Dia variable, hi podria haver encara qualque nígol, ja s'allunya la possibilitat de precipitació, però creixeran nígols cap a l'interior, llevant, punts de sud de Mallorca. En aquests sectors, cap a migdia, no descartarien que, com ha passat avui, migdia, primers hores del cap vespre, arribar a fer qualque brusca. Més sol que una altra cosa, cap a Eivissa i a Formentera, temperatures sense canvis. Demà cap vespre, les temperatures en Gonyo també se mantenen sense canvis respecte a les màximes d'avui, excepte punts de l'interior nord d'Eivissa, perquè farà més sol, el vent gira component sud, i per tant demà sí que ja podria haver qualque valor a l'interior nord d'Eivissa de 27-28 graus. També sol a Mallorca, amb permís d'aquests nígols cap en el migjorn, que encara seran relativament abundants, però sobretot cap en el nord sol, sol també en el cas de Menorca i afluixa la tramuntana. Això sí, mala mà. Sobretot cap en el nord, la costa de tramuntana, les zones podrien passar de 2 metres un dia més. Previsió marítima, marcada per la tramuntana, a primera hora des de matí serà quan serà més forta i podria haver qualque cop proper a força 6, però així com avanci la jornada, cada vegada fluixarà i a darrera hora del dia fins i tot els cops no passarien de forta 3. Hi haurà temporal, sobretot en el nord, aquestes zones, 2 metres, 2 metres i mig, i a la costa nord de Mallorca arribaria una miqueta, encara de mala mà, però vaja, en conjunt bastant tranquil, fins i tot amb vent de component sud a les Pitiuses. I abans de previsió, per aquests dies que venen, en principi dijous, l'anticicló ocupa el panorama, no només de bona part del continent europeu, sinó també de la Mediterrània Occidental. En aquest cas pujaran les temperatures, qualque valor proper en els 30 graus ja, interior de Mallorca o també cap a les Pitiuses, per tant pugen de manera clara les temperatures, i en vista de divendres ja no pujarien més, se mantindrien sense canvis, però atenció perquè arriba una pertorbació, aquesta vegada ve de sud, i per tant ambient de cada vegada més gris a darrera hora ja sense clarianes cap a Eivissa i Formentera, i s'anirà tapant de manera progressiva a Mallorca i a Menorca. No descartaríem que arribés a fer qualque brusca en aquest sector, i a més podria venir acompanyada de fang. Això ho avançarem en properes informacions, i en vista dissabte sembla que la pertorbació s'allunyaria cap al nord, quedarien restes de nígols però sense precipitació a Mallorca i a Menorca, i faria més sol cap a Eivissa i Formentera. En definitiva, un canvi de temps que no sembla tampoc excessivament important. Anirem parlant aquests dies. Que deixem bona nit.